al Camp Municipal Juan Ríos va acollir la presentació oficial de l'Escola Futbol Bàsic Calafell, amb gairebé 600 nens i nenes que formen part dels 38 equips que hi ha actualment a l'escola, sent una de les escoles més grans de futbol de Catalunya i sent l'únic club de la província de Tarragona amb totes les categories de futbol femení. Cada any som més nens, este any hem crecido en número femenino, en número masculino, pasamos ya casi a los 40 equipos y a los 600 niños. Exceptuando el juvenil, lo tenemos todo en preferente, tenemos la escalera de segunda, primera y preferente, tenemos en cada categoría más de 4 equipos y es lo que hablamos, en cada categoría tendremos alrededor de 80-90 niños. Durant la presentació, estaven presents representants de l'Escola de Futbol, la Federació Catalana de Futbol i autoritats polítiques, entre d'altres. No podria anar millor. 560 nois i noies, repeteixo, nois i noies, en un camp de futbol en perfecte estat, les grades llenes que s'han omplert de gom a gom amb els pares, ja ho veieu, un clima d'optimisme, una tarda que acompanya amb el temps, fantàstic. Des de l'Escola Futbol Base Calafell també destacaven la implicació dels entrenadors i entrenadores amb els seus delegats, ja que cada setmana treballen els entrenaments per obtenir bons resultats durant els partits del cap de setmana. D'altra banda, l'alcalde de Calafell, Ramon Ferrer, també parlava pels micròfons de Calafell Televisió. Estem contents perquè som una escola de referència, tenim al municipi una escola que fa ja 14 anys, em sembla, que està funcionant a ple rendiment i que va iniciar el Juan Ríos i que realment doncs, és el que porta aquest camp també el seu nom per algun motiu. No? Per tant, jo crec que aquesta escola que va apostant al seu moment i que cada cop és més referent, no només a la comarca, sinó també a província, però també a tot Espanya ja, perquè és una de les punteres a nivell també de participants i d'equips que també tenen, doncs jo crec que fa que Calafell doncs, hàgim d'apostar cada vegada més per aquest tema esportiu, per ampliar les nostres instal·lacions, per millorar-les. El Camp Municipal Juan Ríos es troba al passeig de la Unió de Calafell i acull equips masculins i femenins que any rere any creixen amb més equips a molt bones categories.